Hola a tothom, espero que estigueu bé, malgrat les circumstàncies, i des del Departament d'Educació Física us volem fer unes recomanacions express. Sobretot, que seguiu un horari en els àpats i que dormiu les hores que toca dormir i que durant una hora al dia feu exercici. Aquest exercici estaria molt bé que el tinguéssiu ja més o menys programat, de manera que ja tinguéssiu guardats uns links de gent que us agrada seguir, uns tutorials molt adequats al vostre nivell i que a més us motiven, o si no, seguir els links que el Xevi i jo hem penjat al Moodle. La idea és que feu algun moment de moviment al dia i que ja el tingueu més o menys organitzat, que no us costi preparar-ho en aquell moment. D'aquesta manera no us el saltareu. Si aconseguíssiu fer això i ens poguéssiu explicar també a través del fòrum les vostres experiències, sensacions i que a més aconseguiu convèncer potser a part de la gent de la família a també fer exercici amb vosaltres, estaríem molt contents i ens semblaria que almenys ha sigut útil el que us hem recomanat. Molta força, molta energia positiva i, sobretot, molts ànims, que d'aquí poc espero que tornarem a la rutina normal. Val? Una abraçada a tothom. Adéu!